La recomanació d'un llibre. Hola, em dic Hasnain, soc de tercer B de l'escola Beethoven. Us vull recomanar-nos un llibre que m'ha agradat molt. El títol és Al carrer. L'ha escrit Enric Lareula. El meu llibre tracta sobre un poble que calia posar-li un nom. Algú volia pujada, algú baixada, i després l'alcalde tenia una idea. Si llegiu la sabreu quina idea tenia. Adeu, fins aviat. Espero que us agradi. Hola, bon dia. La recomanació d'un llibre. Hola, bon dia. Em dic Jaume del tercer B de l'escola Beethoven. Us vull recomanar un llibre, és molt divertit i m'ha agradat molt. El títol del llibre diu Núvol gris. L'ha escrit Mireia Canal i Sandra Aguilar. El llibre tracta sobre una nena i un nen que s'ha perdut el seu gos. A casa seva hi ha incendi i el seu pare s'ha ajudat. A la nit, la nena té un núvol gris al cap. Què passarà? Quin de vosaltres s'ha animat a llegir-lo? Adeu! La recomanació d'un llibre. Hola, bon dia, em dic Laurencio. Vull a tercer B a l'escola Beethoven. Vull recomanar un llibre que es diu Les teves formigues, que l'ha escrit Enric Lareula. El meu llibre tracta sobre una formiga que s'ha trobat un tros de pa i altra formiga ha dit que l'ha vist abans i altra formiga ha dit que la comparteix. Voleu saber què passarà? Què us anima a llegir-lo? Adeu, fins aviat. Hola, bon dia. Em dic Mehui i soc de tercer B de l'escola Beethoven. Us vull recomanar un llibre molt divertit que m'ha agradat molt. El títol del llibre és La caputxeta vermella. L'ha escrit Anna Graus. El meu llibre tracta sobre la caputxeta vermella i el llop. La caputxeta vermella estava mirant un portal a l'habitació. Un dia, la caputxeta, la mare li diu que porti menjar a l'àvia. I quan arriba a casa de l'àvia passaran moltes coses. Si llegiu aquest llibre sobre què passarà, adeu, fins aviat. Espero que us agradi. Hola, bon dia, em dic Xilei i soc de la Laura Cuira. També soc de l'escola Beethoven i us volia
recomanar un llibre de molt divertit. Es diu el llop que era bo i ha escrit el Ric i Laura. El llibre El llibre tracta d'un llop que era bo i es trobava un nen i una nena. els nens Y els nens va excursión con el clase. i fiquen Y el llop fican entre la maleta. A nosaltres volia saber el llop que escapa. Si volia saber a llegir el llibre. Adéu, fins aviat.